manco en certa part de l'estat interior com és, i de que molt compareixen les víctimes. No hem de negar-li aquest perdó, perquè aquest perdó viu encara en el teu cor, en aquest cor gros. El primer que donar responderia amb caritat i amb el pròxim. El segon sacrifici, sense cap egoisme. El tercer, ese valor suficient per a fer-li front a la nefasta guerra sota la corona de la pau. I este quart gros és el que ens diu perdó. No és el que más ni santi. No és el que ha de dependre de lo que feu. Alça de terra, alça't i pren el tros que me'n queda. Per què no me'n dones als fills? Agafa el quart tros del meu cor i no digues ni una sola paraula més. Gràcies, amic meu, gràcies. I ara què? Què faré ara? Alicia, on estàs? Ara? Pues el tens molt clar, no Santi. ¿No volvies conèixer el país de les meravelles? Pues si vens aquí, el trobaràs. Tu? Traient el cor. L'he repartit tot, ja no me'n queda. I el seu preocupa. Has fet precisament el que tenies que fer. Repartir-te el que ja havies tu. Però sense cor, com vas a poder seguir vivint? Viuràs un amic en el país on no hi ha temps de dolç, ni flors, ni guerres. ¿Te refereixes al cel? Exacte. No em digues que l'has salvat. És igual. Digues que jo t'he engegat. L'amor no sé si està aquí con el meu amor. És un trànsit. A on estàs? Més tranquil. Però no vale. No patis que és per ella. Ja li vaig dir. Que la tornarà a sentir del sud a tu per sempre. En tantes coses que volia fer-hi en la vida i les has fet amb Santi. Has complit la teva missió. I a la perfecció, per cert. Quina missió? La que te van demanar quan te van enviar a la terra. No em digues que encara no res. La veritat és que no. Està bé. Mira-t'hi. Haig d'anar a comprendre la teva missió. Lo que tenies que fer, ja ho has fet. I ja ho crec que ho has fet. Tampoc has pogut evitar dins de lloc? Encara no m'ho puc creure. Pobre Santi. Santi enfada. Ja mai més ho podem dir. Per què? Per què? Saps, xinès, nosaltres venim a fer una cosa. Lo que ve, l'arreglar l'hàbitat. Crec que és el mateix que havia pensat jo. De fer-nos de les armes, no? A veure, no és desagradable. I estan intents a liberar segur. Per què se burlaven d'ell? Foren cruels. Quina pena sempre dir. Per què Santi que a la seva memòria? Per què perdonant si pots? Perdona encara que no merescam per tu. Veus, Santi? Així comença l'esperança en el demà. En eixe demà que tu tant anhelaves. El nou país de les meravelles. L'autèntic país de les meravelles. Esta ha sigut la teua sagrada missió.